En aquest vídeo veurem la conjunció si no, en contrast amb si no, que és la conjunció sí, més la negació no. Si veiem aquests dos elements junts és perquè sovint provoquen dubtes en l'ortografia i desenganyem-nos perquè a la gent que prepara examen els encanta posar uns quants sinós a les proves, especialment a les de nivell C i nivell D. Passa una cosa semblant amb l'ortografia del per què, que també els encanta, i això ho tractaré en un proper vídeo. Doncs bé, si no, tot junt, és el que se'n diu una conjunció adversativa, que vol dir que indica oposició. Per exemple, no el van valorar per les seves capacitats intel·lectuals, sinó pel seu físic. Un altre. Diu que la Llúcia no solament va tenir la mala pensada de tirar-se vestida a la piscina, sinó que tampoc no es va fixar que només hi havia 2 dits d'aigua. Més. No ho faig per tu, que no t'ho mereixes, sinó per ell. Molt bé, doncs veiem aquí aquesta contraposició. La primera part de la frase, on hi ha un no, no el van valorar per això, sinó per allò. O bé, no solament va tenir, sinó que... I l'altre, no ho faig per tu, sinó per ell. Com veieu aquí, en aquestes 3 frases, que són bastant emblemàtiques, aquest sinó acostuma a trobar-se en aquest tipus de contextos que poso aquí. Un no, sinó, no això, sinó allò, no faré això, sinó que faré allò, o bé, no solament això, sinó també allò. I equivalent a no solament, doncs també pot ser no sols o no només. D'acord? Fixeu-vos doncs que hi ha aquesta oposició entre les dues bandes, entre el no, no solament, no sols, no només, i l'altre, si no, sinó que, sinó també. Doncs això és un sinó sempre escrit junt amb accent a la O. És la conjunció adversativa en aquest cas. No, sinó. Fixeu-vos que és com si veiéssim les dues parts i que féssim una contraposició entre una i l'altra. Quan tenim aquesta idea s'expressa sempre amb aquesta conjunció sinó tota junta. Hi ha un altre ús de sinó, que és menys habitual, que és menor, que indica com excepció. Per exemple, diu, això no ho pot fer ningú sinó tu. Veieu? És com una excepció, excepte tu. O, per exemple, després d'haver anat a comprar, no m'ha quedat sinó €1 a la butxaca. Per tant, només m'ha quedat. No m'han quedat diners a excepció d'€1. Fixeu-vos doncs que això vol dir només ho pots fer tu. No ho pot fer ningú sinó tu. I aquest sinó €1 a la butxaca és com si digués només m'ha quedat €1. Aquest és un altre ús una mica diferent, com veieu, però també és un sinó que s'escriu tot junt. Ara anem a veure el sinó separat. El sinó separat no és res més que la conjunció sí, que normalment té valor de condició, a vegades de concessió, més la negació, l'adverbi de negació, no. Veieu? Si tal cosa o si no tal cosa. Per exemple,
podem escriure si no en tens ganes, no ho facis. Aquest si, que és un condicional, es veu perquè vol dir en cas que. Podríem dir, no? En cas que no en tinguis ganes, doncs no ho facis. Fixeu-vos que aquí, a més, el no és com de posar i treure. Vull dir que la frase es pot transformar a positiva si traiem el no. Si no en tens ganes, no ho facis. Si li traiem el no, es transforma. Si en tens ganes, doncs, fes-ho. Per tant, clar, si el no es pot posar i treure, vol dir que és mòbil d'alguna manera i per tant va separat. És una manera de veure clarament que va separat. Ara ajuntem les dues frases. Si tens ganes de fer-ho, fes-ho. Si no, no ho facis. Si tens ganes de fer-ho, fes-ho. Si no, no ho facis. Veieu aquest segon si no? Aquest si no, per què s'escriu separat? Doncs perquè no és res més que el condicional si més el no. És un si no en tens ganes, no ho facis. D'acord? Si és condicional i si no, sobreentén, doncs, si no en tens ganes. Aquest si no acostuma a ser el que provoca més errors, perquè realment es pronuncia amb la O molt clarament accentuada, es diu si no, però en realitat el si és un condicional. Fixeu-vos que podríem dir en cas que no en tinguis ganes, no ho facis. I hem vist que en cas que equival al sí com a condicional. Veiem una altra vegada que aquest sí és igual que el condicional. En cas que no en tinguis ganes és el mateix de si no en tens ganes. Per tant, si no és separat. Molt bé. Aquest si no, per mi la manera més fàcil de veure, quan és aquest si no entre comes o en pausa, es veu que és separat si es pot substituir per en cas contrari. És la manera més fàcil de pensar-ho. Perquè si ho penses tal com sona, si no, sona com si fos tota una sola paraula, una paraula junta. Però en canvi dius, ho puc substituir per en cas contrari? Doncs és si no. Un altre cas menor d'un sí no separat és el que indica concessió, d'alguna manera. Té un ús menor. Diu, si no espavilat, almenys és atractiu. Veieu que és un cas un poc habitual, però també és un si no separat, perquè també vol dir si no és espavilat, sobreentén l'és. Molt bé, ara faig com una espècie de resum, d'un quadre resum, que pot servir sempre per resoldre els dubtes que tinguem. Tenim, com hem vist, el si no conjunció, tot junt, que normalment es presenta en un context com aquest, no, si no, o amb locucions equivalents, i que indica una oposició entre els dos termes. I aquí poso, entre claudàtors també, el cas aquest més rar que indica excepció, però l'important és el de dalt. En canvi, per altra banda, tenim el sí condicional més la negació no, on tenim el cas clàssic del si no, que vol dir en cas que no, i després el si no aquell que va entre pauses, entre comes d'alguna manera, que es pot substituir per en cas contrari. I aquí us poso baix també aquest cas, diguem-ne, més excepcional, que indica concessió. Doncs aquest quadre és suficient per resoldre la immensa majoria
de dubtes que puguem tenir sobre el si no va junt o separat. Com que es tracta de dues construccions amb significats molt diferents, de fet, és normal que s'escriguin de manera diferent. I si algú coneix altres llengües com el francès, l'italià, l'anglès o qualsevol llengua germànica, en general veurà que en traduir les solucions sempre són diferents. Molt bé, posem-ho a prova ara, a veure si ho hem assimilat. Diu, si no toques el 2 ara mateix, arribaràs tard. Com ho posaríeu? Una frase semblant. Marxa de seguida si no vols arribar tard. Aquí com posaríeu aquest si no? Vés-te'n de seguida. Si no, arribaràs tard. Veieu? Una altra frase equivalent. Mireu a veure quin si no poseu a cada un dels tres. Més frases. És un secret que no sap si no el ministre. És un secret que no sap si no el ministre. Junt o separat. Un altre. No sols no té miraments amb mi, sinó que no en té amb ningú. Junt o separat. Després us donaré les solucions. Podeu fer pausa si voleu, posar pausa al vídeo i comprovar després les solucions. Un altre. Si no fos perquè el conec de tota la vida, diria que és un penques. Si no fos perquè el conec de tota la vida, diria que és un penques. I l'última. Puges els cavallets amb mi? És que si no, em fa una mica de vergonya que semblo un ganàpia. És que si no, em fa una mica de vergonya. Si voleu, poseu pausa, acabeu de resoldre i ara us poso de cop les solucions. Aquí les tenim. Les podem comentar molt breument. Si no toques el 2, en cas que no toquis el 2, marxa de seguida si no vols arribar tard. En cas que no vulguis arribar tard. Vés-te'n de seguida. En cas contrari, veieu, aquest és el cas contrari, arribaràs tard. És un secret que no sap si no el ministre. És aquell que tenia un sentit positiu, que només sap el ministre. No sols té miraments amb mi, sinó que, no sols, sinó que, l'oposició típica. Si no fos perquè el conec de tota la vida, fixeu-vos que aquí el no es pot treure, si fos o si no fos. Puja els cavallets amb mi, és que si no em fa una mica de vergonya, és aquell en cas contrari. Aquí jo no hi posaré la coma, si podríem posar jo no els posaria. Però de totes maneres dona aquesta idea de en cas contrari. Doncs res, aquí ho teniu tot. Si em voleu escriure perquè teniu algun comentari o algun dubte, doncs podeu escriure. I si penseu que us va bé tenir aquests vídeos a mà quan obriu YouTube, us podeu subscriure al meu canal clicant el botó que hi ha aquí sota. I si no, doncs no us hi subscrigueu. Per cert, com anava aquest últim si no? I si no, no us hi subscrigueu. Junt o separat? Fins a la propera.